Hola, soc la Mireia de la Meravella i avui us prepararem una recepta nadalenca. Avui farem galetes per penjar als arbres de Nadal. I aquestes galetes les farem de fajol amb llavor de sèsam i farem servir el format de 500 grams de la barreja de Nice to Meet You. Per fer aquestes galetes el que necessitarem seran els següents ingredients. Farem 360 grams de barreja de preparat de fajol, després 60 grams de llavors de sèsam, 180 grams de margarina. Nosaltres la fem servir vegetal perquè no treballem amb llet, ja ho sabeu, i ha d'estar a temperatura ambient. Si us hi fixeu, està molt tova, perquè com que l'hem de barrejar amb els altres ingredients, la necessitem tova. Després, 120 grams de sucre, 2 ous, i 20 grams d'aigua, que també podeu posar-hi llet si voleu, O sigui, això ho podeu canviar una mica en quant a líquids i en quant a margarina. Molt bé, doncs començarem a posar els ingredients a dins de la màquina, del bol de la màquina. Com sabeu, sempre trenquem els ous a part perquè no hi caiguin coves i si hi cauen que els ho puguem treure fàcil. Molt bé, ja tenim els ous. Hi posarem l'aigua. Hi posarem el sucre, amb un polsim de sal, també un parell de grams, però posat sempre va bé perquè ningú millor. El sèsam i la margarina. I ara agafarem, això es diu cua de porc, ara agafarem la cua de porc i barrejarem una mica aquests ingredients que hi hem posat perquè es comenci a homogeneïtzar una mica i llavors hi tirarem la farina. Ara hem deixat una mica la velocitat perquè hi anirem incorporant la farina de mica en mica. Jingle bells, jingle all the way. Ara ja hi hem incorporat la farina i hem baixat la velocitat i ara es va barrejant, li costa una mica, l'anirem ajudant a fer baixar. Tirarem un moment la màquina, l'haurem d'ajudar una miqueta, fem baixar de les parets la barreja. Això es pot fer a mà, també, aixafeu una mica la margarina i ho podeu fer a mà. Si tenim una màquina, doncs sempre està bé. Molt bé, ja tenim tots els ingredients ben barrejats. I ara el que farem serà treure-los d'aquí dins per acabar-los de donar un toc amb les mans, perquè com amb les mans no es treballa amb res, O sigui que, com veieu, està la massa bastant ben lligada, però l'acabarem d'ajudar una mica perquè ens quedi lligada del tot. Ara us ho ensenyo. Veieu? Treurem d'aquí i acabarem d'incorporar els trossets, per exemple, de margarina, en aquest cas, que no queden del tot desfets, els ajudarem a que quedin ben macos i ben desfets. I després el que farem serà, amb aquesta massa, farem una bola i la deixarem reposar unes hores, perquè així ens acabi de quedar una massa compactada i llavors ja procedirem a estirar-la i a formar les galetes. Ara el que hem fet amb la massa que hem preparat és una bola que embolicarem amb plàstic i que deixarem reposar unes hores perquè així llavors ens quedarà la massa reposada, sempre va més bé i ens quedarà perfecta per poder estirar i fer les galetes. Ara, com veieu, estem estirant la massa que hem preparat abans i hem fet servir 2 plàstics, una a sobre i una a sota, perquè així la podem estirar i el corró no se'ns enganxi en la massa estirada. I d'altra banda, tenim aquí uns motlles que hem fet servir per fer les galetes. Llavors els hi hem fet un forat perquè hi passarem un fil un cop estiguin cuites i així les podrem penjar a l'arbre i després menjar-nos-les. Avui ens està ajudant en Rafael.
Ara el que hem fet és treure el plàstic de la massa, l'hem posada a sobre d'una safata i a partir d'aquí, amb el motlle, que podem anar mullant amb aigua i així no se'ns enganxen a la massa, fem la forma amb el que vulguem, anem a casa el que ens agradi més. I en aquest cas estem fent uns porquets fantàstics que fan molt de riure. Ja les tenim fetes, han quedat superxules i torradetes i penseu que les hem deixat uns 40 minuts a 160 graus, perquè són molt gruixudes, si les féssim més primetes estarien menys estona. Quan veieu que estiguin torradetes ja les podeu treure.